treballo amb el típic bolígraf Bic. M'agrada més que el llapis perquè és més net. Els artistes sempre tenim aquesta voluntat de ficar-nos a la casa de la gent. Me gustaría que la gente se divierte mirándole, se ponga contento, se le dé vitaminas, esté a gusto. El projecte més gran que tinc i que la gent identifica més amb mi és sobretot aquest conjunt d'obres sobre el cos femení que també he utilitzat aquí a The Gallery. Ens agrada molt els personatges, dibuixar personatges, crear personatges. Una mica em comentava que li donava molt relax, no? Pels colors, per l'ambient, és un bosc, amb uns arbres, amb cara, ulls, boca. Jo treballo molt al món de la pintura, faig molts retrats i vaig aprofitar The Gallery per provar nous mons. Intento fer sempre coses que a mi m'agraden. L'art no té per què quedar encasillat, vull dir, si et ve de gust forrar-te la casa sencera, doncs endavant.